El Club Patí Calafell s'ha quedat a les portes de sumar un punt contra un rival de la zona alta. En aquesta ocasió ha estat en el derbi penedesenc contra el Noia, en un partit que no s'ha decidit fins al darrer minut quan l'exvendrellenc Jordi Ferrer ha donat els 3 punts als locals. Els calafellencs acudien a l'Ateneu Agrícola amb les baixes per lesió de Sergi Romeu i Sergi Torné, un fet que ha minvat sensiblement la rotació dels calafellencs. Tot i així, ho han sabut contrarrestar amb un bon treball defensiu que ha impedit que el Noia es pogués distanciar a l'electrònic. Els de Sant Sadurní, que comptaven també amb la baixa de Costa, han monopolitzat l'atac des de bon inici i han generat múltiples opcions per avançar-se, una de les quals ha anat al pal. Un dia més, Martí Serra ha tornat a tenir un paper destacat i ha mantingut la porteria a zero durant força minuts. El marcador inicial s'ha mantingut fins a 2 pel descans, ja que una combinació d'Aragonès i Esteller ha propiciat que el capità acabés materialitzant. Amb aquest marcador s'ha arribat al descans, un resultat curt que ha permès als calafellencs seguir vius. I això ha donat els seus fruits al 3 de la represa, en una acció en què Palau ha acabat desviant lleugerament el xut de Rodríguez des de mitja pista. Els de Sant Sadurní han vist com els calafellencs igualaven el derbi i estaven obligats a reaccionar si no es volien endur un ensurt. El cert és que la mala fortuna s'ha aliat amb els locals, que han enviat diverses boles al pal i tampoc han estat encertats a bola aturada. Primer amb una falta directa, després de la desena dels calafellencs, que ha intentat transformar en Manrubia el set de la represa. I 2 minuts després l'ha tingut Aragonès mitjançant un penal. El temps jugava a favor dels calafellencs, que seguien vius fins a les acaballes del maig i seguien provant-ho també amb el xut exterior. La insistència local ha acabat tenint premi i Ferrer, enganxat al pal, ha pogut acabar marcant el gol definitiu a gairebé un minut per la conclusió. Val a dir que els calafellencs han tingut opcions d'empatar fins al darrer sospir i han fet lluir a Xus Fernández en els darrers instants. El marcador, però, ja no s'ha mogut i el Noia s'ha endut els 3 punts. Aquest partit ens fa créixer per fites més importants com les que tenim a tocar i crec que els equips creixen quan saben patir, perquè n'hi ha equips que no en saben, i he vist molts equips que potser baixen els braços quan els hi fan un gol després de resistir 15 minuts o 20 minuts, i aquest equip nostre el que fa és el contrari, és rebel·lar-se, és ser més poderós mentalment, i al final, torno a repetir, el resultat és anecdòtic, hem perdut, podríem haver empatat, amb les últimes accions podríem haver guanyat el partit. En el moment en què ens han fet el gol, faltant un minut i mig, el primer que m'ha passat al cap a mi personalment és el partit del Barça, no? Se'ns torna a passar el mateix, però bé, hem de ser conscients de que hem jugat els últims 2 partits amb 2 grandíssims equips, 2 que segurament estaran a final a 4 de la Copa Europa, i el més important, no?, que l'equip ha plantat cara, s'està creixent, s'està fent gran, i bé, amb les circumstàncies que veníem, doncs hem d'estar molt, molt contents. Sabíem que era un partit molt complicat, els antecedents del Calafell feien preveure un partit dur. El que té el hoquei és que si només guanyes d'un, qualsevol acció pot acabar en gol. I el xut exterior, que era una de les virtuts també del Calafell, el xut exterior amb jugadors interiors complicant-nos la vida, ens han aconseguit empatar i aquí ha canviat sobre una mica el partit. Penso sincerament que s'acaba fent justícia al partit, perquè crec que el Noia, tot el respecte a Calafell, ha buscat més la victòria. Després d'aconseguir la salvació matemàtica, els calafellencs buscaran en les properes jornades intentar acostar-se a la 6a plaça per evitar una de les rondes del play-off pel títol. Per davant tenen a Girona i Caldes, que han puntuat aquesta jornada. La desfeta de Lleida fa que els calafellencs mantinguin la 8a plaça. Nosaltres anem fent el nostre camí. Sabem que el nostre camí ara estem, sembla que 8ens encara, o 9ens. Anirem al play-off pel títol. Tenim un repte d'aquí 3 o 4 setmanes a Galícia i no enviem cap missatge a ningú, sinó que només el missatge per la nostra gent, que se senten orgullosos de nosaltres i que això continua. Els verd i blancs jugaran el proper dimarts a casa contra un Palafrugell que vol evitar el play-off de descens,
en una setmana on també rebran la visita d'un Voltregà que està immers en la lluita per la salvació.